Molt bona nit, benvinguts al Parellogar i Cadires. Comencem el programa d'avui presentant els nostres col·laboradors i convidats. Ens acompanya Alex Salmon. Molt bona nit. Bona nit. També Toni Aire, Molt bona nit. Hola, Marta, bona nit. Avui tenim com a convidat en el Parellogar i Cadires el president de Ciutadans, Albert Rivera. Molt bona nit. Què tal, bona Benvingut nit. al programa. Gràcies. I també Salvador Sostres. Bona nit. Molt bona nit. Bona Què tal. Tal? Comencem el programa d'avui parlant d'una qüestió que tindrà lloc aquest mateix cap de setmana, que és la consulta sobiranista per la independència a Barcelona. Aquest diumenge se celebra aquesta consulta i els seus organitzadors asseguren que es veurien satisfets amb una participació que superés el 12%, que és el que va obtenir de participació la consulta que es va realitzar sobre la Diagonal de Barcelona. Albert Rivera, suposo que no cal que li pregunti si anirà a votar la consulta sobiranista de Barcelona. No, m'ho pot preguntar, però ja em sembla sí. que ja sap la resposta. No, no hi aniré, no hi aniré perquè jo la democràcia me la prega en sèrio. I jo crec que la... jo vaig a les urnes, i ho he dit moltes vegades, quan em convoquen les institucions democràtiques, que òmnium cultural, la plataforma decideix, o qui sigui, per la seva gent, pels independentistes o per qui vulguin, convoquin una consulta privada mentre no es gastin els diners públics. Jo ho, ho respecto, però no li vull donar això ni molt menys a la legitimitat, que això sí que ha fet el senyor Mas irresponsablement, eh, donar-li aquesta legitimitat que no es pot comparar a les institucions. En, en quant a la pregunta, ja aprofito per respondre. Home, jo crec que no deixa de ser curiós que una cosa que es va considerar un gran fracàs, que va ser la consulta de Barcelona, que es va demanar la dimissió i li va costar el cap al segon de l'alcalde, es consideri un gran èxit donant suport al president de la Generalitat, en Jordi Pujol, al eh, Xavier Trias, les seus de Convergència, Òmnium Cultural i tota la, diguéssim, la patum volcada en aquesta, en aquesta consulta. En qualsevol cas, insisteixo que una cosa són les institucions, em preocupa més el que passarà dimecres al Parlament, que és la votació de la declaració unilateral d'independència, qüestió Eh, clarament inconstitucional votar en un Parlament autonòmic perquè és en seu institucional que no passa el que passi aquest diumenge. Però aquest simulacre eh, és una mica l'expressió d'una certa impotència i d'una certa frustració permanent sobre mm, el, el que per mi constitueix una falta de qualitat democràtica i després, no és cert que el dia 10 d'abril sigui l'únic dia de consulta, porta les urnes... Sí, es votar de manera anticipada, no, evidentment. no, i de manera anticipada, i el, a la Trec porta mesos. del mercat de la Concepció, i, i podies anar a òmnium, com va fer el senyor Mas, vull dir que això d'un dia d'eleccions no, no és així, sinó que eh, portem ja tres mesos amb les urnes passejant per al carrer per als carrers de, de Barcelona. No, la majoria de tots els mitjans a, a Catalunya. Ja li hagués agradat al senyor Rivera fa quatre anys tenir totes les portades i tot el recolzament que ha tingut aquestes consultes quan ells es van presentar. I les I, que el diumenge segurament a la televisió pública. I, si i, hi, i, i, I vostè va aconseguir 90.000 o 80.000 mil vots i, i amb tota aquesta tota la potència mediàtica d'aquestes consultes consultes, al final arribaran al 10%. Bé, aquestes persones representen que a nivell parlamentari no tenen una resposta, o els partits que en teoria defensen els seus postulats, a l'hora de la veritat, en, en les institucions, no tiren endavant que sigui possible aquest tipus de consultes, i s'ho han de muntar ells. Jo, sincerament, ho trobo que és democràticament sa. El que passa que jo deies la festa de la democràcia, per mi la festa és una cosa i la democràcia és una altra. Mm. I que, a més, la democràcia la podem celebrar és magnífic, però la festa la costellada, el passar-ho bé... Buà. Això jo ho faig amb els meus amics, o els o polítics ho ajunteu, eh? Els, dies de, el el, els diumenges d'elecció, els polítics dieu... Tots, jo, bueno, tots, o sí, quasi però tots, Sí, però festa. estic intentant, fent el joc de paraules, aprofitar lo oh. que tu deies, sí. perquè és diferent. Per mi, la democràcia, mm. que sigui una festa en tant en quant, pot celebrar que hi ha democràcia, que hi ha estat de dret, que hi ha lleis que es compleixen... Mira, al final, un estat on només hi hagi urnes, no significa democràcia. Si no hi ha un estat de dret al costat, unes lleis que es compleixen, una Constitució que es garanteix, això som repúbliques bananeres, però gent no o hi, estat, la llei. o hi ha estat no. de drets, estats de drets que no tenen democràcia sí. i, per tant, són dictadures. Però la consulta però, aquesta no incompleix la llei. No, no incompleix. El que passa que, per mi que em crec el que vol dir democràcia, que crec en aquesta democràcia participativa, però convocada des de les institucions, que em crec les competències que té cada una de les institucions, ho, ho defenso, el senyor Sostres deia abans, el tema d'estar per sobre. Mira, és que la Constitució, la Constitució és la llei suprema d'un servei... No aquí, eh? a Estats Units, aquí, a, a França, a tot arreu. I, per tant, la Constitució està per sobre de les lleis ordinàries. Si es vol canviar, miri si és rica la Constitució espanyola, que és un exemple per molts països de modernitat, que es pot canviar. Podem ser monarquia, podem ser república, podem decidir si són federació, si són confederació, però canviant els mecanismes de la pròpia Constitució. Però aquesta consulta Quine? no, no però, demana canviar però, mira, la Constitució. Saps quin és el no és problema que de fons? Sembla de que li molesti, que participi... No, no, a mi no em molesta gent, si ja ho dic el que em sembla. Ho que mentre no em molestin, no s'emportin els meus diners i, no, i ho celebrin, perfecte, jo ho respecto. Ara, no confonem això amb la participació democràtica de les institucions. I ho explico i acabo. La, sí. la, la Constitució, abans, s'ha de respectar i s'ha de complir. Té mecanismes per canviar-la. O si, sigui, quin és el problema que el senyor Sostres ha donat amb el clau i ho hem discutit moltes vegades? El problema és que aquí la sobirania resideix en 47 milions d'espanyols, mm. i no en 7 milions de catalans, ni en 10 milions d'andalusos, ni en 6 milions de madrilenys. Per tant, això és un estatu quo. Qui vulgui canviar-ho, Té mecanismes. Això no és la Índia amb la metròpoli anglesa. Això no és una colònia, això no, és un país gent, democràtic. Per hi, ha tant... hi ha gent que ho veu així. Hi ha, bueno, hi ha, hi ha, hi ha gent hi ha que veu que, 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 que sí, se li però, obre al Mediterrani. No, però, però, Albert, que... però de la mateixa manera que, que jo no crec que tu, per defensar la idea que defenses de Catalunya i d'Espanya, siguis anticatalanista o antispanyolista, ni no ho he dit no ho no, no. mai, ni, ni ho penso mai, també crec que hi ha altres visions de Catalunya i d'Espanya, la meva o, o d'altres, que també són respectables. Per això que jo et deia, és... no, o no, sigui, sí. Sí. O sigui, hi ha gent que interpreta no opinar, que Catalunya opinable, el és la colònia. Però que i que Espanya... dit... És... clar, ja, cat... però és que no és opinable. Si no discutim amb realitat i amb creences, això no, no és una religió. No, no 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 creences, Albert, la realitat tuts... és que Espanya i Catalunya, no és una colònia en termes jurídics, polítics no, i històrics no. d'Espanya. És una però, comunitat autònoma. Però, però, no, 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 jo no em sento espanyol. Sí, sí, sí. Jo no em sento legalment espanyol. Sí, però això ho diu Àlex. Ningú diu no em sento legalment. Vivim en un país que hi ha una gran part de gent molt poca, eh? per mi molt poca, igual per altres molt, però molt poca, que no es sent legalment espanyol. I això és impossible. I viu, em, viu en, viu amb un món... No sé qui ho el, diu. El, bueno, bàsicament el món independentista. El món legalment feliços. espanyol. Vull dir... Senyor Rivera, vostè ha dit que no, no anirà a votar sí. diumenge Aquest a la consulta de Barcelona, però què li sembla el fet de que persones representatives amb càrrecs electes de Catalunya, el propi president Mas, l'expresident Pujol, hagin anat a votar? Doncs la veritat, fa una mica les paraules a... d'alguns altres companys en aquesta tertúlia, és el que em sembla més greu, no? Perquè a mi, al final, que es convoqui com s'han convocat, i ho deia abans, la veritat, ho dic de tot cor, consultes privades pagades amb diners públics i que ho celebren diumenge o tres mesos, a mi m'és absolutament igual. Ara, el problema és que el president de la Generalitat, que és el meu president, perquè és el meu president, que representa a 100 milions de catalans, ha fet un, un gest polític, simbòlic i polític, amb una línia determinada, que és dir, sóc el president de la Generalitat i vull la independència. És el que vull, el que sento i el que voto. Tingui validesa o no la tingui. Quin és el problema per mi d'aquest? Home, doncs que no és un missatge... L'altre dia, ja, per exemple, va haver una entrevista amb uns quants diputats, no? el de Guardian ens va entrevistar uns quants diputats, i és una imatge que s'està donant de Catalunya a l'exterior. És o sigui, a dir, que solidaritat, tot el respecte, has dit, o a Esquerra, o no en aquest cas Ciutadans, però un grup minoritari de la cambra, plantegi la independència a l'estil Kosovo, com la que planteja la Generalitat, no deixa de ser el que representa. Que el president de la Generalitat, al capdavant d'una majoria d'un govern, digui sí a la independència, això es pren nota a nivell internacional. Ara, nosaltres hem de col·locar deute internacional. Nosaltres estem negociant, se suposa, amb Yamaha, amb Ondas, amb Derbis, que es quedin aquí a llarg termini amb una inversió a llarg termini. I la creu veritat, que a Catalunya li passarà factura a aquest gest crec, del sen, president Mas? Sens dubte, el gest del president Mas és molt més greu que la consulten, si, sí, perquè el president Mas, insisteixo, representa un milió cent mil catalans que l'han votat a 62 escons al Parlament i una majoria parlamentària reconeguda. Però tindreu I ja que estar preocupa... contents vosaltres, eh? Tant no, jo... Convergència com... com perdó, sí, tant tan vull... Ciutadans com el Partit Popular, com el PSC, sí, però... que estan encantats en sentit, de que hi ha convergència és però... un partit independentista. Encantat electoralment, és veritat el que diu l'Àlex Salmon, que jo vaig dir l'altre dia, i que una cosa bona i una dolenta. La dolenta ja l'he dita, que em preocupa a nivell econòmic, a nivell d'imatge de Catalunya, sí. perquè m'estan entrevistant a mi a d'altres diputats, contínuament preguntant què passa amb això, per què vota aquest senyor tal, però quina és la part positiva, si és que la té. Home, que aquí vagi a votar a Convergència, ja ara els que li dèiem que era independentista Però ja no sí. ens poden... Però senyor... El fet que el president Artur Mas hagi anat a votar en aquesta consulta sobiranista a Barcelona, segons el president de Ciutadans, Albert Rivera, podria arribar a passar factura per l'economia de Catalunya pel fet de que s'està llançant un missatge a l'exterior que Catalunya va a la deriva cap a l'independència. Jo no vull fer-ho directament perquè ningú digui que estic, estic dient que, que part de la factura pot ser, evidentment, que quan algú decideix, un consultor decideix invertir una part d'Europa, jo he estat treballant en una entitat com la Caixa, on una de les parts d'un contracte d'inversió és el factor risc. I el factor risc no és el mateix invertir a Venezuela que invertir als Estats Units. No és el mateix invertir un lloc on el president lidera la independència i diu que vol una inestabilitat política que un lloc on tens una bassa d'oli. I això és una realitat, insisteixo. A que, sí, és que a Europa semli... ja, ja, ho troben normal, eh? que un president es pugui pronunciar sobre el tema de la independència. Potser és que a Europa aquestes coses les tenen més assumides que aquí, sobretot a segons quins països del nord que han d'envejar certes coses. Eh? Tot bueno, era una forma... Jo, jo, jo personalment... A veure, estic parlant ara per part del senyor Mas, però mi... jo, jo crec que no és independent, el senyor Mas, la veritat. Però bueno, ell, ell, es manifesta com independent, llavors... Independentista. Independentista, no? no? Llavors, bueno, jo... Una informació en què deien que el Partit Popular demanava al president Mas que es disculpés per haver votat a la consulta del 10 d'abril i que exigia un canvi de rumb per a votar-li els pressupostos de el, guany. El... el, Partit Socialista és magnífic. El Partit Popular. Sí. popular. Ah, per, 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 per... també, és, és, és magnífic. també tan... és magnífic. Doncs també és magnífic. Perdre una votació així, per, tant, dona per descomptat que si s'ha de perdre que hi votaran contra, no? I aleshores... Eh, s'abstindran. Però, però un que... matís que no sé si saps. Qui admet a tràmit la declaració unilateral d'independència són els quatre de membres mesa. de la mesa de Convergència i Unió. És a dir, això és allò de uno es mueve en árbol... Eh? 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 uns, Bé. uns estan encantats de que això arribi i després Mè fan i de bo. Bé, no, en, tot cas, en tot cas jo crec que Convergència, amb això d'independència, la, la, la millor expressió és la que ha dit l'Àlex quan deia eh, que els posa nerviós, oi? Sí, nerviós. Jo crec que estem en el... Posa nerviós. Els posava nerviós. Deixem, que, deixem que tornem a analitzar una miqueta el tema dels pressupostos. Uh, mentre que el Partit Popular demanava mm. Mas que es disculpi per haver anat a votar, si no, no li aprovaran els pressupostos. El Partit dels Socialistes de Catalunya mm. també ha dit que tancaven la porta per el fet mm. de l'aprovació aquesta setmana de la suspensió majoritària de l'impost de successions. Esquerra també per l'impost de successions sembla que li tanca la porta. Què passarà amb els pressupostos? I a mi el primer que m'agradaria, és el que m'han ensenyat a, a casa meva i, i el que he estudiat, és que per opinar les coses vull veure-les. És a dir, jo no puc fer un debat de pressupostos sobre les declaracions que fa no sé qui a no sé quina ràdio. Això és de Sant Tomàs. sobre el que diu la senyora... Sant Tomàs. No, fins no, fins però que no ho dic no, no, perquè estem, estem parlant d'uns pressupostos que el que estic veient no m'agrada, efectivament. Jo m'he reunit amb sindicats de sanitat ja, sindicats de policia aquests dies, i m'estan dient coses que no m'agraden, que estan retallant qüestions per la via de los hechos, eh? vull dir, directament amb circulars, directament amb les direccions del centre, sense parlar amb ningú, i això està mal fet ara. Els pressupostos, el debat pressupostari, jo demano que sigui ja, és a dir, estem creant una alarma social de retallades, de gent al carrer i tal, sense saber de què estem parlant, que el que ha de fer el senyor Mas és portar-ho ara. Què em temo? Que el senyor Mas no ho porta perquè hi ha eleccions. I ha dit ja, que ho portarà ara, avui sentíem algú que deia que el juny. Com que el juny? Uns pressupostos amb una situació de les finances públiques com tenim, de l'economia estancada i parada... I, i, el, I un govern que deia que era per sortir de la crisi, 6 mesos després dels pressupostos, jo crec que no. Excusa de mal pagador, de mal pagador de, de Zanyó Zapatero, de mal pagador aquí, que és, no, és que com que no sabem eh, quina és la partida que vindrà dels pressupostos de generals de l'Estat, doncs miri, vostè aquesta partida són 1.350 milions, els pressupostos són 40.000 milions d'euros, o 38.000, o 42.000. Estem parlant de menys d'un 2% de variable. Per tant, porti vostè els pressupostos, si vol amb la partida o si vol sense la partida però parlem amb la gent que està neguitosa en aquest sentit. Per tant, a mi això del PP em sembla una broma, la veritat, perquè crec que el PP, des del meu punt de vista, igual m'equivoco, té decidit no enviar, no via catalana, sinó via Moncloa, que donarà suport als pressupostos de, del senyor Mas per intentar apuntar-se a un favor abans de les eleccions generals. Em sembla que el PSC amb el tema d'impost de successions ja ha trencat una mica peres, però la posició de Ciutadans almenys serà veure les coses i no és només retallar un 10% amb subvencions o amb política exterior o amb cultura que un 10% amb sanitat. Però a vostè, jo crec que per que, exemple, li agradaria pactar alguna cosa? Amb a, el, mi sí. amb el, que, a mi sí. Com què? Com què? Doncs, per exemple, que vam fer l'altre dia... L'altre dia vam pactar... No, amb, amb pressupostos, eh? pressupostos, pressupostos. sí, sí. La dia ja vam pactar amb Convergència una moció que deia que les operacions quirúrgiques amb més, que no anessin més enllà de sis mesos. Un decret que s'havia garantit, vam aconseguir amb una moció que això quedés garantit. Què m'agradaria? Home, que si hem de retallar, retallem la despesa farmacèutica als hospitals, les direccions i els carrers intermitjos, cosa que ens diuen els sindicats sanitaris, i si finalment s'ha de retallar alguna cosa, escolti'm, hem de ser seriosos, no podem dir que no es pot retallar, però hem de ser seriosos. Però... Ara, jo vull dir-li a Convergència si està disposat a reduir la seva política exterior, a reduir la despesa a menys públics i amb Exemple, per exemple, 360 milions d'euros en televisió pública eh, prescindint de llits a la Vall d'Hebron, no a Bellvitge? Home, doncs jo crec ah, però, que hem de parlar. Però... Per tant, hi ha moltes partides sí. que s'han de reduir o suprimir i d'altres que hem de congelar. Jo crec que això a qualsevol Jo crec que hem de ser coherents i, i, i tindrem els uns una vegada raó, els altres els tindrem els altres. Jo intento eh, parlar amb coherència respecte... Per exemple, el que vaig criticar ara fa no gaire. Clar, aquella cimera, que no era una cimera, que es va fer... Era una no era foto. Una cimera, jo vaig criticar que es fes. Per què? Perquè quin sentit tenia muntar una cimera d'aquest tipus a dos mesos de les eleccions? Quin el sentit té discutir uns pressupostos que han de ser tan importants a menys de dos mesos d'unes eleccions. Vostè creu realment que un govern com el català, a dos mesos de les eleccions, que es presenta a unes eleccions que poden ser clau, sobretot perquè municipal. traspassi el, el principal govern, el, el principal partit de l'oposició, vostè creu que algú li donarà suport? Però, escolti'm, jo li dic una cosa a dir, una, és, vostè... Està molt bé però, el, dic, el debat, eh, però siguem realistes. Però ara, quin tipus de pressupostos escol, sortirien d'aquest debat? Tu creus que jo amb els... Eh, treballadors del, de la sanitat que ens hem reunit, o amb els Mossos d'Esquadra que ens hem reunit, o amb els professors que estan ja convocant vagues de manifestacions, els hi pots dir, home, és que hi ha eleccions municipals i el senyor Mas no vol presentar se no, productes. I no retalla. No i no retalla. que no és seriós. No, i no... Condicionen el benestar i el però dia a dia no, de la ciutadania de no Catalunya. Però tot, per, per tots vostès? És no, a dir, no, per mi no, escolti'm, per mi però no. Però miri la cimera com va anar, però si sí la cimera no. havia de ser no sé què, que, que tothom veia que no havia de ser res, i allà, però si sí, sí, va no ser un, un espectacle... No em una cimera de foto amb uns pressupostos, que és el tema més sí, important, bueno, que ha de que un que Parlament. Que dius... Més o menys, eh? no sé si està ben dit així, però més o menys fer-ho com a reacció perquè t'emprenyen les, les determinades eh, televisions d'aquí o d'allà, o aquesta sí, o l'altra. reaccionari sí, que s'està generant. Sí, però vull dir que, que, que això és poc consistent. I quan entres en aquesta... En aquesta I jo crec que l'independentisme s'ha convertit en una causa en una causa del bonisme. Eh? I llavors, eh, això pot, pot tenir un cert futur. No, jo, jo respecte una mica amb aquesta línia el, el que em, sí que em, em fa gràcia és que que al final s'acaba patint aquesta visió. O sigui, el nacionalisme en general, sí, quin sigui el color i el signe durant la història, ha tingut dues claus. Primer, la mitologia del passat, que sempre està millor que el futur, o que el present, és a dir, sempre abans era millor que ara, i la segona, crear un enemic. I l'enemic aquí, ho hem sentit amb una, una trucada, però és molt habitual, són els de Madrid, són els mitjans, són no sé qui, perquè tal ha dit un vídeo de no sé què... Però, al final, eh, Catalunya té els seus pros i els seus contres, i els seus béns i els seus mals. I culpar sempre algú de les culpes, de les coses que van malament aquí, jo no sento més que dir aquests dies que la culpa de tot el que passa aquí és de Madrid, hem acabat amb T, no? I, I jo crec que aquí hi ha un forat així de gros a la Generalitat que ho ha deixat un govern d'aquí i que fa uns quants anys que governa, i un altre president que li toca governar i regir-ho. I, per tant, aquesta sensació una mica de la culpa és dels altres em sembla un element, doncs això, sempre de victimisme, de visió i mai hem volgut liderar res, sinó Catalunya té una mica aquest sentiment sempre a la contra, mm. construint-se contra alguna cosa. Avfem no? que davant de la situació del dèficit i del deute, el govern de Catalunya no aborda les qüestions més perantòries, com he dit abans. I sabem també que el govern espanyol, que com el govern de Catalunya no té les coses fàcils, tampoc no les posa fàcils. Per part de Ciutadans, quina és la reacció a aquests primers 100 dies de govern? Jo crec que hi ha dues qüestions, la de forma i la de fons. En forma, és innegable que aquest govern ha patit i s'ha patit a si mateix davant d'una eh, absoluta descoordinació informativa, ho reconeixen membres de, de Convergència, ho reconeixen membres del govern, no mi, em consta, perquè realment jo crec que Artur Mas ahir, avui amb l'entrevista que tindran també, si no m'equivoco, una televisió pública, i l'altre dia també, Eh, sortint a la roda de premsa, donar ell la roda de premsa quan l'impost de successions, està volent recuperar tot aquell desgavell informatiu que tant periodistes com polítics com membres del propi govern reconeixen. Per tant, formalment em sembla que Artur Mas vol reconduir aquell desgavell informatiu contradictori d'aquests dies. F de fons, home, és que una mica ho deia l'Àlex Salmonay molt bé al Twitter, eh, i jo li retuitejava també i contestava, fer una crònica, eh, pràcticament fer una, una mena de biografia de, en aquest cas d'un govern que té 100 dies és molt complicat. No és cap fita, ni, ni electoral ni de cap tipus. És voler donar bombo i jo ho identifico com aquesta via de dir... No se'ns està entenent molt, ja vinc jo i t'ho explico, eh? una mica, aquesta visió propagandística, tant de la Cimera com d'aquest govern, molt d'Artur Mas, per cert, i molt del seu equip de, Però digui, de treball. Però digui-ho, tant... digui, eh, que ho comparàvem amb el Justin Bieber, que això igual els dona molts calçats de convergència. Justin Bieber i... i... sí, sí, jo crec que aquesta, aquesta visió molt... Una autobiografia d'un un un jove de 15 anys. No? Una mica, aquest, aquest govern viu molt cap als mitjans, té aquesta visió, i en canvi està fent poca cosa. Està fent poca cosa perquè porta pocs dies, i segon, perquè venen eleccions, ho hem parlat abans, i no vol fer coses, no vol dir què farà? No. por. Jo crec que Artur Mas està bloquejat davant de les eleccions. Potser té molts alcaldables seus dient-li que no prengui mesures ni les faci abans de les eleccions, però clar, Catalu... Catalunya, factura, Catalunya no es pot confondre amb Convergència i Unió, novament. Albert Rivera, quan de aquí, gràcies per haver-nos acompanyat a avui a en Alex Salmon, també, gràcies, molt bona, nit. Bona nit. Toni Aire, Salvador Sostres, nosaltres tornem puntualment del dimarts a les 9 del vespre, per aparà el llogar i cadires. Molt bona nit, fins dimarts.